l'ha detectat. Anirem a la dreta, ara. Anirem a la dreta. Més coses que trobem aquí a Sant Joan. Rampes divertides. Veieu la senyal? La veus? Cuidado perquè és de doble sentit, per tant ben enganxat a la dreta. Fixa't amb les fletxes del terra que t'ho indiquen. Paro la línia, ves encarant cap a l'esquerra a la vegada que vas intentant veure bé. Sí que és cert que hi ha molta actitud d'acord amb Televisió Espanyola i molt a favor de que es pugui fer aquest boicot per motius morals, per motius polítics, etc. Però esclar, d'altra banda, hi ha hagut un sector de gent que... Anirem a la dreta. Al terra posa que puc anar recte o a l'esquerra, anirem a l'esquerra. El problema és que d'aquí 10 metres hi ha una senyal que posa carrer sense sortida. Sí. Sí?